arribant a Koh Chang. Bueno, aquesta és la segona illa més gran en extensió de tot Tailàndia. És una illa no gaire coneguda, en plan turístic. Sí que se'n va anar molta gent, sobretot els caps de setmana, perquè està molt a prop de Bangkok, només està a 5 hores. Però bueno, aquí passarem un parell de dies, sembla que la cosa és sembla que la illa és molt tranquil·leta, i bueno, ja estem a punt d'arribar.